Escolta, Espanya, la veu d'un fill que et parla en llengua no castellana. Parlo en la llengua que m'ha donat la terra àspera. En aquesta llengua pocs t'han parlat, en l'altra massa. T'han parlat massa dels saguntins i dels que per la pàtria moren. Les teves glòries i els teus records, records i glòries només de mort. Has viscut trista. Jo vull parlar-te molt altrament, perquè besar la sang inútil dins de les venes. Vida és la sang, vida pels d'ara i pels que vindran. Besaves morta, massa pensaves en ton honor, i massa poc en el teu viure tràgica duies amor als fills i te satisfeies d'honres mortals. Oh, trista Espanya! Jo he vist els barcos marxar replens dels fills que duies a que morissin. Somrient marxaven cap a l'atzar i tu cantaves vora del mar com una folla. On són els barcos? On són els fills? Pregunta-ho al ponent i a l'Ona Brava. Tot ho perderes, no tens ningú. Espanya, Espanya, retorna amb tu, arrenca el plor de mare. Salva, oh salva de tant de mal, que el plor et torni fecund, alegre i viva. Pensa en la vida que tens entorn, aixeca el front, somriu els 7 colors que hi ha en els núvols. On ets, Espanya? No et veig enlloc. No sents la meva veu atronadora? No entens aquesta llengua que et parla entre perills? Has desaprès d'entendre els teus fills? Adéu, Espanya.